Tots ho podem endreçar en un moment, no? Sí. Vine aquí, queda't a prop meu, a prop meu. Mira, oi que és molt bonic. Sobre aquella llum brillant, tan brillant, fixa-t'hi, l'aigua hem d'atrapar. Un món prodigiós ens envolta tots plegats. On és la Sakura? És a fora. Un missatge em diu que no he d'oblidar. Que bé que s'hagi obert la porta del centre, oi? Sí. Yukito, Sí, què vols? Els camins dels voltants. ja t'ho diré més tard. Ens hem retrobat. Sakura! Hola. Què? Somriure. És per mi? Sí. Moltes gràcies. Ets molt amable. És com un savant. És boníssim. Això s'ha de celebrar. O sigui que tot ha anat bé. Ha estat una excursió estupenda. Un regal caigut del cel, un premi pels valents. Estic tan contenta. Yukito! Sí, tot això està molt bé. I què? Tot el dia que m'espero. On és el meu regal? No pot ser. No em diguis que li has donat tot el pastís a en Yukito i que a mi no me n'has portat gens.